En primer lloc, vull aprofitar aquesta primera part de la meva intervenció per deixar constància del camí que encara ens queda per recórrer a l'hora d'assolir les màximes quotes d'igualtat i respecte entre les persones que senten i s'estimen de manera diferent. Quina pena i quin fàstic. El que ha passat recentment ens ha d'encoratjar, encara més si cap, avançar com una locomotora pel camí de la igualtat plena entre tots els éssers humans, siguen com siguen i vinguen com vinguen. Aquesta proposició no de llei que parla d'igualtat, de perspectiva de gènere en un àmbit fonamental per a qualsevol societat com és l'universitari, ens ve al pèl per insistir en què cal consolidar els fonaments que ja en els anys 70 les feministes van crear desafiant l'oposició secundària de les dones en la societat. La perspectiva de gènere és la construcció de la societat inspirada i feta per les dones i els homes, per igual, sense consideracions fonamentades en prejudicis ni en estereotips que es basen en la biologia o en l'anatomia humana. Basar-se en la biologia o en l'anatomia és absurd i impropi d'una societat que s'autonomena avançada. És absurd i impropi, però si no feren res, seria sobretot d'una torpesa brutal, insuportable. Perquè prescindir o deixar en segon lloc una bona part del talent del que disposes, senzillament no té nom. Per tant, no és només que també una qüestió de garantir la igualtat d'oportunitats en el sentit d'eliminar les barreres en la participació de la dona en tots els àmbits d'actuació de la universitat, sinó també en tindre les portes obertes de bat a bat a les quantitats ingents de talents que les dones proporcionem a la societat. I de vegades el que acaba de dir, que sembla tan obvi, resulta que continua trobant-se amb barreres construïdes per estructures especialment resistents als canvis. I és que no només hem de treballar en assolir un tracte igualitari per evitar la discriminació directa, també hem de superar aquestes estructures que són culturals, que són mentals, i hem d'instal·lar en elles els mecanismes que acaben d'una vegada per totes en les discriminacions basades en el gènere. Aquest fet influeix tant en la participació dels homes i les dones en la investigació com en les dades que la pròpia investigació aporta. Perquè encara avui en dia la major part se centra en l'experiència i el punt de vista dels homes i presenta els resultats com universalment vàlids i no es tenen en compte les qüestions de gènere pertinents o s'aborden de manera superficial. Els resultats de la investigació seran parcials, per tant, i potencialment tendenciosos. Per tant, el gènere pot constituir un factor important en la investigació de qualitat. Per exemple, en el camp de la investigació energètica, la participació de les dones és quasi inexistent. Este només és un exemple dels molts que existeixen, però que ens han d'obligar a treballar per la igualtat i l'equilibri en la investigació i detectar estructures i patrons subjacents que ho dificulten. Aquesta proposició no de llei que estem tractant parla de recerca, d'investigació, de docència i de la gestió com els tres àmbits d'actuació de la universitat. Caldria anar un poquet més enllà i caldria treballar també de les diferents col·laboracions que les universitats tenen amb altres organismes públics o empreses a través dels múltiples convenis que signem i que també haurien de contemplar aquesta perspectiva de gènere, és a dir, la necessària i saludable participació de les universitats en els diferents àmbits de la societat. Per tant, sobretot, és la necessària i participació de la universitat en aquests diferents àmbits de la societat i la creació d'empreses o d'assessorament d'aquestes, este catalitzador de l'emprenedoria en nous o tradicionals jaciments d'ocupació, en la sensibilització i difusió dels seus treballs d'investigació i la perspectiva de gènere, l'hem d'instal·lar com a la convicció de que les veritables societats les hem de construir per igual entre homes i dones. Per tant, tinguem en present que Compromís direm sí i votarem sí a esta PNL. Moltíssimes gràcies per presentar-la. Gràcies, senyora Ortega.